No t'imagines tot el que un euro posa en marxa. És el lema amb què l'Associació Espanyola contra el Càncer celebra la col·lecta anual en la qual, un any més, col·labora la Universitat Politècnica de València. Una taula petitòria s'ha instal·lat a les portes de l'edifici de rectorat. Els diners recaptats es destinaran a la investigació contra el càncer, una lluita en la qual la UPV participa no sols amb guardioles. El fer investigacions, ahir mateix va sortir en el diari que la Universitat Politècnica junt a la Universitat de Granada havien tret un sistema informàtic per ajudar a prevenir el càncer. També la UPV disposa d'un nou projecte per a la detecció precoç del càncer, amb el suport del voluntariat. La societat s'ha fet més conscient, possiblement a partir de la crisi, que hi ha moltes persones que necessiten ajuda d'altres. Las personas que no tenemos este tipo de problemas, especialmente tenemos que ser solidarias con las que sí que lo tienen. La taula de la UPV es una de las 149 que ya repartidas por toda la ciudad de Valencia, amb 7.000 colaboradores ayudando en la colecta.